I la acumulació d'ampolles pot acomodar un gran nombre de llaunes alhora, classificant-les automàticament a la cinta transportadora de la línia d'envasament. Màquina d'ompliment de pesatge adequada per a tot tipus de grànuls i materials sòlids. Els materials de màquina flexibles es poden seleccionar segons els materials del producte. Carregador automàtic de taps i màquina de taps de rosca de 4 rodes, estalviant costos laborals, millorant l'automatització de la línia de producció i, per tant, millorant l'eficiència de la producció. És l'equip d'envasament ideal per a aliments.